femení. Mentre el Gerard Piqué segueix rascant els ous, elles guanyen títols per la meitat del seu sou. El Riqui Puig pentinant-se al tupet i el Messi que no ha decidit si vol marxar o quedar-se aquí. Em quedo amb Aitana Bonmatí. Amb ratafia brindem per al femení que ja s'ha fet etern i el